Amb unes temperatures tan altes com les que hem assolit aquesta darrera setmana de juliol, les famílies aprofiten per sortir al carrer quan el sol ja comença a marxar. Seure a prendre un refresc a la terrassa d'un bar és una alternativa que molts escullen per afrontar la calor. Els comerciants d'hostaleria es plantegen la temporada d'estiu d'una manera positiva, tot i que continuen defensant un canvi en les ordenances d'espais públics que afecten a les seves terrasses. La normativa estableix uns horaris fixes que limiten el servei que poden oferir els bars i restaurants a les terrasses. El que demanen molts propietaris és flexibilitat, una petició que ells mateixos recullen de part dels clients. El públic demana una miqueta més d'horari, nosaltres també, perquè clar, ja no tot l'any, però els mesos d'estiu, des que acaba el col·le, per exemple, dels nanos fins a la primera quinzena de setembre, jo crec que haurien de ser una miqueta més flexibles i donar-nos una miqueta més d'horari. Hi ha molta gent que se'n va a Llinars, per exemple, ho tenim aquí al costat, i sense mencionar locals de Llinars, estan fins a les 2 a les 3. En el meu cas, sempre estic molt a sobre dels meus treballadors a l'hora de recollir la terrassa, no facin soroll, intentar fer almenys mal possible als veïns, no? Fins al dia d'avui no em puc queixar. Estem tancant una miqueta per sobre de l'horari que tenim establert, sense passants, Estem parlant d'una franja de mitjoreta o així, i no hem tingut cap queixa. Per aconseguir modificar la normativa, és molt important el recolzament dels veïns que l'Ajuntament tindria en compte a l'hora de prendre una decisió.